Bona tarda, benvinguts. Avui és un dia molt especial per tots, per vosaltres, per les senyors, per les famílies i per tota la comunitat educativa. Els nostres alumnes han acabat l'etapa d'educació infantil i això és motiu de celebració. Ja han passat 3 anys des que vau arribar amb els flors, les seves mirades il·lusionades i coses per descobrir. Jo estava ja a P3 i us vaig veure tots. Hem passat meravellosos moments, tots junts, però ens quedem amb les rialles, les cares d'emoció, les cares de sorpresa, les abraçades, les carícies i l'essència de cadascú que el fa ser únic i irrepetible. Ara ja s'han fet una mica més grans. El viatge d'infantil arriba al seu final. Amb la vostra col·laboració hem d'intentar treure el millor de cada nen i cada nena i ajudar-los a que puguin començar a volar sols. Gràcies per confiar-nos el que més voleu en aquest món, que són els vostres fills. I ara les senyoretes, les nostres senyors que diem nosaltres, també us volen dir una cosa molt xula. Començarà la Lourdes, que no la veig, però segur que està aquí, que la vau tenir l'any passat. Lourdes, vols obrir el micro? Senyoreta Lourdes. Hola, bona tarda. Ara, molt bé, Lourdes. A tots. Bueno, només dir-vos que estic encantada d'estar aquesta tarda amb tots vosaltres, elefants, i que segur que fareu superbé. Un petó molt fort. Molt bé, gràcies, Lourdes. La Natàlia està per aquí, que també l'estimeu molt, la Natàlia. A veure, Natàlia. Hola? No. Ara, sí, molt bé. Bona tarda. Hola, elefants. Bueno, jo dir-vos que em fa molta il·lusió de que poder-vos veure, no us veig a tots, he estat toquinejant, que em fa moltíssima il·lusió estar aquí amb vosaltres i que us desitjo el millor i que us trobarem molt a faltar. Molt bé, gràcies, Natàlia. I hi ha la senyoreta Núria, que està? Núria Peiró, que ens fa la plàstica. Sí, hola, bona tarda. Elefants, bona tarda, com esteu? Res, només us volia dir que estic molt contenta, que estic molt orgullosa, que heu arribat fins aquí, que l'any que ve ens veurem a primer i que passeu molt bon estiu, heu fet molt bé i hem passat molt bones estones junts. Adi, qui es pot veure? Molt bé, gràcies, Núria. I la senyoreta Cristina, de Sico, que també l'estimeu molt. Hola, que em veieu? Ja? Bueno, veig uns quants només, també fa una mica de pena, suposo que us aniré veient canviant, però bueno, també us desitjo molta sort de cara a primer de primària, a veure si ens veiem per dalt, pel pis de dalt, que potser ja sort i ens veiem una miqueta més. Us envio una abraçada molt forta, segur que heu treballat molt bé i que passeu unes bones vacances. Un petonet a tots. Gràcies, Cristina. La senyoreta Maria Jesús, que també la coneixeu molt. Maria Jesús, que estàs per aquí? Hola, bona tarda a tots. Una cosa us volia dir, moltes gràcies per convidar-me a veure la vostra graduació tan especial, elefants? Que passeu unes bones vacances i ens veiem molt aviat. Esteu molt grans i molt guapos tots. Gràcies. I la senyoreta Antu, que la tenim per aquí també, que l'estimeu molt, també l'Antu. Sí, hola, bona tarda. Hola, elefantets. Bueno, elefantassos, que ja sou molt grans, Escolteu, que jo només us he tingut al taller, però us he de dir que he estat encantada. Sou genials i us desitjo que sigueu sempre molt feliços. Us estimem molt, les senyoretes. Guapos, guapes. Gràcies, Antu. I la senyoreta Marta Ramírez, que està per aquí. Hola, elefants! Només us volia dir que moltes gràcies per totes les estonetes que hem passat tan divertides junts i que espero que hagueu après molt i us hagueu disfrutat moltíssim d'aquest curs. Molt bon estiu, bonics! Gràcies, Marta, que també la coneixeu molt, la Marta. I la Marta mestra dels conillets, que també la coneixeu. Bona tarda, elefants. Que grans ja, que pugeu a primer. Us desitjo que us vagi molt bé i que totes les senyors us trobarem molt a faltar. Un petonet molt gran. Gràcies, Marta.
I la nostra cap d'estudis, la Maria Rosa, que la trobareu a primària, que també la veureu, també us vol dir una coseta. Sí, jo també vull dir que bona tarda a tothom. Recollint una miqueta el que han dit les senyoretes, que han dit us trobarem a faltar, però els veureu igualment. I segur que quan passin us cridaran i us diran que bé que està Nadal, perquè ja ho veureu, us heu fet tan grans que al pis de primària us ho passareu també molt i molt i molt bé. I us hi esperem amb molta il·lusió, d'acord? Un petó i molt bon estiu a tots. Gràcies. Doncs ara, mireu, l'hem de donar les gràcies al professor Pepe, que ens ha ajudat a fer un vídeo per vosaltres, el Geniali, i al professor Enric, que el tenim aquí, que el coneixeu de tallers, que ens està ajudant tota l'estona. Bona tarda, Enric. Moltes gràcies per la teva ajuda i sense ella jo és impossible. Ens està ajudant moltíssim. Doncs ara comencem. Penseu que és la primera vegada que fem una cosa així. O sigui, que a veure la tècnica, a veure què passa, que això és una cosa que provem. Vinga. Doncs ara ve un regalet de totes les senyoretes per vosaltres, especial per vosaltres. A veure, Enric, si podem... Un moment. Molta atenció. Un moment. A veure, què sortirà? Ui, aquí està sortint un regalet que diu perquè us ho mereixeu, per a les girafes i els elefants, de totes les senyors d'infantil. Obrim el regalet. A veure, Enric, si el podem obrir. Uau, sorpresa! Què sortirà? A veure... Abans de clicar el número 1, Enric, que els hi dic que normalment en aquestes graduacions, per tradició, els nens canten una cançó. Però enguany, com que no hem pogut fer-ho, som nosaltres, les senyoretes, que us la cantem a vosaltres. Escolteu la lletra. A veure què diu aquesta lletra. És una cançó especial per vosaltres. Hola, papes, benvinguts a aquest dia. Hola, mames, avui és un dia especial. A les senyors que hem vingut, els hi diem moltes gràcies perquè hem viscut grans moments que ja mai oblidarem. Les bossetes deixarem i per motxilles canviarem. Pujarem a un nou nivell que serà molt diferent. Cari, Marta, Glori i la Natàlia són les senyors que hem tingut i que les estimem molt. Quan baixem us trobarem al pati gran o als passadissos saludarem, abraçarem i mai us oblidarem. Hola, papes, benvinguts a aquest dia. Hola, mames, avui és un dia especial. Avui és un dia especial. Avui és un dia especial. I farem un aplaudiment silenciós per vosaltres, elefants. I ara, les senyors, us volen dir una coseta. A veure, cliquem al 2. A veure què ens diuen les senyors. Ei, sabeu quin dia és avui? És el dia de la vostra graduació.
Tanquem el teló. Tres anys d'esforç, entusiasme i alegria, en els que heu après moltes coses i us ho heu passat pipa. Us volem agrair tots els moments que hem passat junts. Esperem haver deixat la nostra empremta al vostre cor. I que gaudiu molt, molt, molt aquesta nova etapa. Ho fareu superbé a primer. Us trobarem molt a faltar. Una abraçada molt forta. Mamma mía, a primaria ya, qué bien, quiero celebrarlo. Mamma mía, graduados ya, qué bien, vamos a pasarlo. 3 años han pasado de esfuerzo y de trabajo y ya todo ha terminado. Mamma mía, a primaria ya, qué bien, quiero celebrarlo. Mamma mía, graduados ya, qué bien, vamos a pasarlo. Mamma mía, a primaria ya, qué bien, quiero celebrarlo. Mamma mía, graduados ya, qué bien, vamos a pasarlo. 3 años han pasado de esfuerzo y de trabajo y ya todo ha terminado. Molt bé! Doncs ara ens queda el número 3, que les senyoretes de les girafes i dels elefants us volen dir una coseta molt curteta. A veure. I hem fet moltes coses. I ara que us heu fet tan grans, anireu al pis de dalt, al pis de primària, amb senyoretes noves, professors nous, i aprendreu un munt de coses i serà superdivertit. Nosaltres mai us oblidarem, perquè estareu sempre dins del nostre cor. Us estimem molt i ens tornarem a veure quan baixareu al pati gran. Us desitgem molt bona sort i un petonet supergran. Mua! Suposo que us ha agradat, la sorpresa de totes les senyors. Molt bé, mireu, pels que s'heu incorporat ara, traiem el genial i ja, si vols, Enric. I ara comencem l'entrega de diplomes. Papes i mames, esteu atents que diré nom i cognom i hi haurà els papes que m'han d'ajudar una mica, Esteu preparats? Començarem per ordre de llista, perquè així me va més bé a mi per organitzar-me. Vinga, comencem. Adriana Arias Luján. Felicitats, estàs graduada. Pots obrir el micro? Ya puedes hablar. Di hola. Hola. Que me he quedado con ganas de hablar con todas, díselo. Me he quedado de ganas de hablar con todas, pero como en todas estaba cerrada y cerrada, pues no he podido.
Ah, no sé, a mí me lo ha dado Cari esto. Dile, gracias, Cari. Pero como que tan rápido. Me lo ha dado, has visto que ha salido de la pantalla y ha llegado aquí. Así, gracias, gracias. Cortamos, Cari. Vamos a... Hola, Sandra. Perdoneu, però crec que la Cari se li deu haver marxat un moment l'internet. Ara segur que es torna a connectar, perquè veig que no està a la llista. Un segonet, segur que es torna a connectar. Coses del directo. Mireu, tinc a la Cari al telèfon i en 5 minutets es connecta. Mentrestant, si voleu, us segueixo cridant jo pel nom, que també m'ha passat els vostres diplomes. D'acord, nois? Doncs sí, vinga, som-hi. Segueixes tu. Segueixo jo. Ona, el cognom jo no el controlo, perdoneu, ni cridaré pel nom, d'acord? La Ona, a veure si encén el seu micro, aquí tens el teu diploma, bonica. Un fort aplaudiment d'aquests nostres. Corri, està venint. Digue-li, què li vols dir? Vols dir una coseta, Ona, carinyo? Digue-li, què volies dir? Què veiem a Sandra? Què? Que ens veiem a Pri? A Pri? Malament. Els directes... Són durs els directes, no, pobres? Sí, a P5 encara una mica... Sí, Gràcies a vosaltres. Molt bé, Ona, molt xulo aquest diploma que tens, eh? Vinga, doncs a veure, Marta, segueixes? La següent qui és? Perdoneu, sí, ja tinc aquí la llista. Vinga. El següent és el Diego Coma. Aquí tens, carinyo. A veure si... Un fort aplaudiment, a veure, el Diego. A veure, ensenya'l. Oh! Que ens vols dir alguna coseta, Diego? Tira'ls un besito, encara que sigui. No passa res. Li fa vergonya. Els nervis de tanta gent, pobres. A part que no escoltem pràcticament res. Se sent molt malament. Llàstima. Bueno, seguim amb la següent, si us sembla. La Chiara Cordero. Té carinyo? Un aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies. De nada, carinyo. Molt bé. Vols dir alguna coseta, Chiara? Que està superbonic. Muy bien, carinyo. Molt bé, ara ja estic aquí. Ja tenim aquí la Cari. Molt bé, he sentit. Ara el Marc Escoda Garcia. Felicitats, estàs graduat. Molt bé, un aplaudiment. Marc, obre el micro si vols. I si tenen al revés? Marc, ja està. Gràcies. Ara, la María José Lozano Vázquez. María José. ¿Estás contenta? Estoy muy feliz de graduarme y de... Nosotros igual, el súper competonet. Marcos Mansilla Chávez. ¿Estás graduat? Marcos. A ver, Marcos. Molt bé. Que estàs content? Marcos, que estàs content? Molt bé. Un petonet. Qué mono. Ara, Sofía Martínez Flores. Esta es la Sofía. ¡Felicitats, Sofía! Estàs graduada! Molt bé, Sofía. Estàs contenta? Sí. Què vols dir? Estás guapa. Estás muy guapa. Te quiero mucho, Cari. Te echo de menos. Ai, que guapa ets. Jo també us trobo molt a faltar tots. Un petonet. Berta Mas Martínez. Què està la Berta?
Felicitats, Berta, estàs graduada! Molt bé, Berta! Què vols dir alguna cosa? Un petonet superfort, Berta! El Doni Ortiz Gutiérrez. Doni, felicitats! Estàs graduat! Doni, que estàs per aquí, que abans t'he vist. Hola. Hola. Hola, Doni! Mare meva, el ratolí! Quina feina has tingut! Què vols dir, Doni? Sí, gràcies. Estàs content? Fuerte. Molt bé, un petonet. Paola Peña Galarza. Paola, felicitats, estàs graduada. Paola, estàs per aquí? A veure, que veiem a la Paola, que abans l'he vist. L'he vist abans, estava per aquí. A veure, tindrà problemes tècnics com jo. Ai, aquest wifi que m'ha fallat. A veure si la veiem a la Paola. Bueno, si no la tornarem a cridar. Sí? I la Elia Porta Soro. Elia, felicitats, estàs graduada. Hola. Hola, Elia. Quina sorpresa. A veure, el teu diploma. Que xulo. Què vols dir, Elia? Moltes gràcies. De res, un petonet molt fort. Molt bé, Héctor Prados Alfaro. Felicitats, Héctor, estàs graduat. Héctor, que estàs per aquí. A veure, l'Héctor, que el tenim. Hola, Cari. Què dius, Héctor? Dile algo. Dile tú algo, ¿verdad? Dile que hola, Cari. ¿Qué le quieres decir tú? ¿Qué le dirías? Un petonet. Un beso. Bueno, yo quiero. Pero con Un petonet super gran. Me da vergüenza. Agnès Prats Carnerero. A veure, estàs graduada, Agnès! Moltes felicitats! Gràcies. Sí, moltes gràcies. Estàs contenta? Sí. Molt. Molt contenta. Un petó. Un petó? Un petó supergran. Martí Ramon Montserrat. Felicitats, Martí! Estàs graduat! M'ha sortit per aquí. A veure, el Martí, per on el tenim? Martí! On estàs, Martí, que no et veig? Abans t'he vist. A veure si pots sortir. Obre el micròfon, Martí. No l'acabo de veure, jo. Si el veieu vosaltres, m'ho dieu. Enric, el veus? El Martí? No? Bueno, no passa res. Segur que té moltes ganes de dir-me un petonet superfort i que està content. A veure si el veiem una miqueta més al davant. Continuem. Vinga. Aina Ramos Brull. Felicitats, Aina! Gràcies. Estàs graduada. Què vols dir? Estàs contenta, Aina? Sí? Un petó. Paola, ara veiem a la Paola. Paola, vinga, el teu diploma. Molt bé. Què dius, Paola? Quiero mucho, Cari. Ai, jo també, bonica. Un petonet. Preciosa. I ara el Raül Regadera Latu. Felicitats, Raül, que estàs graduat. A veure, on està el Raül? Raül. Veiem el Raül per aquí. Que és que som tanta gent. Som tanta gent. Que... Va, torno boja amb tanta gent, jo.
No està el Raül, abans sí que l'he vist. Bueno, doncs ho deixem per més endavant. Ara toca a la Núria. Núria Romero Gutiérrez. Vinga, Núria, graduada. Felicitats. Obra, obra. A ver el diploma de la Núria. Bien, Núria. Rápido. ¿Qué vols dir, Núria? ¿Estás contenta? ¿Estás contenta, Núria? Sí. Un petonet supergran. Mándale. I ara la Clara Salaet García. Felicitats, Clara. Ja estàs graduada. Hola. Clara. Hola. Hola. Ara t'he vist. Què vols dir, Clara? Estàs contenta? Bon estiu. Molt bé, igualment, gràcies. I un petonet molt gran. I le toca a l'Alexis Salvador Ramon. Felicitats, Alexis. Ja estàs graduat. Alexis, molt bé. Hola. Ui, Alexis, que guapo. ¿De algo? Gracias. Moltes gràcies. De res, a tu, guapíssim. Un petó ben fort. Ara li toca a l'Arnau. Arnau Salvo Bonaque. Felicitats, Arnau. Estàs graduat. Arnau. Ui. Un petó per tots els professors. Moltes gràcies, Arnau. Nosaltres també t'enviem 1000 de petons. De tots. I ara veig el Raül. Raül, hola, obre el micròfon. Felicitats, que estàs graduat. Obre el micròfon, que no te sento. Ahora. Què vols dir? Gràcies, Cari. A tu, que estàs guapíssim. Un petó molt fort. I ara li toca a l'Àlex. Àlex Sanz Julián. Felicitats, Àlex. Estàs graduat. Moltes felicitats. Vale. Àlex. Que guapo. Vols dir? ¿Puedo dir? Gràcies, Cari. Un petó. Un petonet. Felicitats, Àlex. Ara la Elena Serrano Noriega. Felicitats, Elena. Estàs graduada. Elena. Molt bé. Què vols dir, Elena? Os quiero a todos. Un petonet. Petonet, guapíssima. Felicitats. I ara la Sofia Cervelló Robledo. Sofia, felicitats, estàs graduada. Molt bé. Sofia, que estàs per aquí, que abans t'he vist també. Aquí. Obre, a veure. Quina sorpresa. Un diploma. Digues algo, Sofia. Moltes gràcies. De res. Felicitats, Sofia. Felicitats, Gràcies. Un petó molt fort, Sofia. I ens queda la Erika Lídia Xifré. A veure si la tenim per aquí. Felicitats, estàs graduada. Erika, que estàs per aquí. Abans també t'he vist. A veure si està la Erika. Hola, Erika. Ara, molt bé. Què dius, Erika? Estàs contenta? Tinc una sorpresa per tu. I n'hi ha una coseta a dintre per tu. Moltes gràcies. Un petonet ben fort. A veure. Ui! Que bé, mira. Ui, que bonic. M'ensenyes una cosa molt xula. Moltes gràcies. Com? Te quiero. Molt bé, jo també t'estimo.
Jo també us estimo molt, a tots, i us trobo molt a faltar a tots. Bueno, doncs un aplaudiment super fort per tots. Per tots els elefants! Un aplaudiment, esteu graduats! Vinga, Martí, que no l'he pogut veure. On està el Martí? Martí, sí que l'he cridat, no? Però el Martí està ensenyant ara mateix el seu diploma, està super guapo ensenyant el seu diploma. Jo sí que l'estic veient. Martí, felicitats, estàs graduat. Molt bé, un aplaudiment pel Martí també. Glori, vinga, que abans t'hem cridat però no et vèiem. Sí, hola, bones, jo tinc el micro activat. Em sentiu bé? Sí. Només moltes felicitats per dues coses, perquè us heu graduat i perquè us gradueu online la primera vegada. Sortiu per pantalla com els artistes, com els famosos. Un petonet molt fort, vale? I que tingueu molta sort amb la vostra propera etapa. Moltes gràcies, Glori. Molt bé, que la Glori faltava d'enviar-nos el seu missatge, doncs. I bueno, fins aquí arriba aquest acte de graduació. Esperem i desitgem que tingueu un bon record d'aquesta festa, que ha sigut molt especial, amb el fallo meu d'internet i tot, però bueno, perdoneu. Us vull agrair la vostra presència i us vull desitjar un bon estiu a tots. Estic supercontenta i superorgullosa de tots vosaltres, perquè sou uns campions. Un petó molt fort, molt. Ens veiem aviat. A final de setmana farem un bíssim. Podeu obrir els micros. Obriu els micros. Gràcies a Déu. Adéu, guapos. Adéu.